Bon dia! Són les 8:17 i ara anem a buscar el metro perquè a les 9:15 tinc classe de coreà i ara us ensenyaré una mica el meu trajecte al metro, el meu trajecte a l'escola, que dura com 50 minuts, una hora més o menys, però bueno. Com us he dit, el trajecte és d'una hora i 50 minuts aproximadament i els primers 10-15 minuts, depèn de la pressa que tinguem, els fem caminant per anar a buscar l'estació del metro. Avui ha fet super molt bon temps, com podeu veure aquí. Aquí hem arribat a l'estació i com veieu hi ha molta gent entrant-hi perquè estem com a l'hora punta. Si em seguiu al meu Instagram ho sabreu, però si no, aquí a Corea tot té un ordre i fins i tot les escales mecàniques t'obliguen a anar en fila índia. A mig trajecte fem canvi de la línia 8 a la línia 3, que es podria dir que és més o menys la meitat del trajecte, uns 20-25 minuts. I la nostra parada final és Shinsa. Hem arribat i ara anirem a l'escola, però primer comprarem uns snacks perquè si no ens ponem de gana. Vale, us vull fer un intent d'unboxing del que porto dins la motxilla. Com veieu, la meva amiga necessitava ensenyar el seu suc de taronja cada 2x3. Doncs bé, a la maleta tinc 2 llibres, un és el d'exercicis i l'altre és el de teoria. Llavors hi porto l'estuig, que per cert és petit i me'n vull comprar un de nou, la llibreta on prenc apunts i uns subratlladors que no poden faltar mai, òbviament, perquè els meus apunts necessiten estar colorits. Durant la classe hem après vocabulari relacionat amb els dies de la setmana, més o menys. Després de classe vam decidir anar a Coex Mall, que és un centre comercial bastant famós aquí a Seul, i vam donar una volta dins, ja que hi ha botigues molt mones. Fa molta gràcia perquè al terra hi ha un camí senyalat simulant una pista d'atletisme i el millor és que està per tot el centre. Seguidament vam entrar a Aland, que és una botiga molt famosa entre els coreans, on hi pots comprar des de roba fins a accessoris pel telèfon, literalment, i hi havia coses molt mones i realment està molt bé de preu. Llavors vam veure aquesta botiga que es deia Butter i realment em va encantar. I no podia faltar passar per la biblioteca de Coex, que cada vegada que la veig em segueix impressionant. Ja es feia tard, així que vam començar a anar a casa, i també perquè teníem deures, cada dia tenim deures. Llavors, abans d'anar a dormir, vaig mirar una mica de blogs d'aquesta noia que es diu Thais, que realment m'agrada molt, i finalment vaig anar a dormir. Adéu!